El que volem és explicar-vos la importància de l'ús correcte dels guants, donada aquesta situació que estem vivint. Si ens col·loquem uns guants i amb aquests guants anem tocant totes les superfícies del nostre entorn, tant sigui el nostre entorn laboral, que pot ser sanitari, com pot ser a l'entorn dels supermercats o bé a l'entorn del transport públic, no? Amb el qual tu pots tocar superfícies, podem tocar manetes, podem tocar material i podem tocar doncs, diferents estris, el que ens passa és això. El que fem és una transmissió de tota aquesta càrrega que hem anat tocant dels diferents espais i l'anem traslladant a diferents llocs. Per tant, passarà això, haurem contaminat la maneta, l'entorn està contaminat, tenim contaminada la xeringa, tenim contaminat el nino, i si jo a més em toco la cara o em grato, també tindré contaminada tota la meva cara perquè m'he tocat. Els guants és una sensació falsa de protecció, el que fa és transmetre d'un lloc a l'altre, ens evita rentar les mans i és molt difícil realitzar-ho bé. La tècnica de treure-se'ls crec que ser evitant contaminar-me les mans, i això requereix de pràctica i és un risc d'infecció per nosaltres mateixos i per a altres persones. Per tant, el que recomanem des del control de la infecció és rentar-nos les mans. Molt, amb aigua i sabó o amb solucions hidroalcohòliques, contínuament. I no utilitzar guants si no és absolutament necessari quan anem al mercat i toquem fruita o bé a l'entorn sanitari amb les mesures estàndard que és on està indicat.